Guadasséquies va iniciar el passat divendres la programació de les festes patronals. Amb la festa de les paelles, veïns i visitants van gaudir del plat valencià més conegut internacionalment. A les 9 de la nit van començar la preparació dels ingredients per després iniciar l'elaboració de les paelles. Encara que el cel amenaçava en descarregar pluja, tots volien fer-li front. Cada un cuinant a la seva manera, encara que els ingredients pràcticament són els mateixos, excepte José, que té un secret, o Juan Antonio, que utilitza carn de caça. Com us pareix, Secret tampoc, posem albergina que no en posa ningú, només per decorar i canvia un poquet el saboret, però tampoc és un secret, tot l'any la faig així, en albergina. I també a l'oli li dona un sabor diferent? Claro, al fregir l'albergineta ahí pues es queda un poquet el saboret. Després quan ja posem el caldo, l'arròs, pilotetes i tot, un poquet per adornar, posem l'albergina en companyia del pimentonet, d'adorno i ja està. Té un toquet especial. Pues així n'hi ha carn de conill de caça, perquè resulta que mos agrada més el conill de caça, perquè és més consistent i deixa més bon sabor a la paella. També n'hi ha pato i també tinguem pollastre. I després li ficarem les verdures, fesols de la pelaïlla, bajoco i fesols de la dacsa també, simplement. Calculem que serà paus 20 persones. Hi ha veïns fixes que tots els anys participen de la festa cuinant la paella per a familiars i amics, com José Zornosa, president dels jubilats de la població. I ara la fem pels amics, el dia de la festa, quan ens ajuntem i celebrem, doncs mira, fem així una paelleta, amics, familiars, en fi. I passem la nit. El que és menester és que l'any que ve se puguem ajuntar una altra vegada. Pepa és altra de les veïnes que no vol faltar i que cada any realitza la seva paella amb els ingredients típics. Mira, ara estic fent el sofrigidet, ara després de la carn, ara després posaré un poc la verdura, després li posaré la tomaqueta i el pepe roig i tot, i després ja li posarem l'olla perquè vaig bullint poquet a poquet i que faci ben cuiteta, que el bo és que estiga la carn ben sofrigideta. Entre tots, la nit del divendres van fer que aquesta festa continuï realitzant-se any rere any, encara que enguany la pluja va fer acte de presència. Mentre es cuinaven les paelles, algunes gotes amenaçaven de suspendre la festa. Així anem a dos mans, així s'ho mengem tot, ben pel paell de les dos, i ben remenejar de les dos. El que una fa, l'altra bé. Així és que mira que bé va la cosa, de categoria, home. I estan refrescant-se, no? I al mateix temps, això dic jo, que com els animals estan morts, si no s'arrencaven a córrer tanta gota. A veurem com queda això, però no, jo crec que no serà res. Al final es va poder finalitzar les paelles i tots junts es van sentar a la plaça de l'Esperança on començaven a gaudir del sopar. Jo penso que és una de les festes que més agraeix el poble. És una festa que està feta pel poble, en la qual participen tots, i penso que és una festa entranyable, és molt bonica. La gent s'ho passa molt bé avui. Enguany, els actes tindran algunes novetats. L'alcaldessa del municipi ens parla d'ells. Sí, tinguem el Porrat Valencià, vam contratar els xirimiters de Castelló de la Ribera i ens posen també la fireta del Porrat. Entonces serà dissabte i diumenge, de matí i de vespre estarà posada la fireta perquè la gent tinga animació també per el dia, perquè n'hi hagi alguna d'entreteniment també. També tinguem partida de pilota valenciana, que tinguem uns xavalets de Guadasséquies que juguen a pilota, que ho fan molt bé, i entonces farem una d'infantil i una de majors, ja de gent com és Josep, Virgi, Alberto, l'altre xic no me'n recordo ara com li diuen, però són ja pilotaris ja més importants, més famosos. Però la festa no va quedar així. Mentre tots estaven menjant i acompanyats dels sorolls de la tronada, va començar a ploure amb força i va provocar que els veïns i visitants eixiren corrent amb calderos, plats i beguda a la mà.
Uns es van refugiar a les seues cases, d'altres van anar als baixos de l'església, local que va haver d'habilitar l'Ajuntament per continuar la festa.